eren de l'Alfei o no sé què eren aquests. Sí, bueno, abans m'anaven aquests, l'Alfei, la CNT, la UGT, què sé jo el que hi havia. Perquè eren cap calents i volien controlar-ho. Sí, nosaltres sí, jo era de la UGT. O sigui, tothom estava I altres que eren de la CNT. Sí, que eren aquests partits calents que portaven la gent a matar els capellans i de fora. Es van quedar, en comptes d'anar-se'n al front, es van quedar aquí a fer mal. I això eren... no pensava com... pensava que només a fer mal aquests. Sí, era el que agafaven de cap d'esquila, sí, ja estava. Perquè eren de dretes, però bueno, que la fàbrica no, que la fàbrica hi havia esquerres i dretes, i llavors ja s'hi va posar la CNT i què sé jo, els de la FAI. I la fàbrica no, va passar allò al sol de gener, però no. Per les dones, com que no el van enrolar en gener, i amb les llançadores, a punt de... el va protegir. I no, van parar els salers i van sortir amb les llançadores, senyor. Mare, n'hi havia una que ens feia, quan vam a buscar això, ens deia que érem de la quinta columna, que no sé què volia dir això, de la quinta columna, perquè érem de la UGT, pues es veu que era la quinta columna, no? I quan donava el pa o allò, ens donaven nosaltres el pa més xafat que trobava, ens el donaven nosaltres perquè érem de la quinta columna. Ens deia que no sé què, que era la quinta columna, allò. Però ell ens ho deia, perquè veia que no érem com ell, però elles costaven molt sempre, i nosaltres no. Si ni enteníem el que volia dir tot allò. Nosaltres treballar i prou. I treballar i prou. Clar, per guanyar algun cèntim, que ai senyor, una misèria guanyàvem. Però esclar, abans tampoc estaven les coses com ara.